Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Maise Corral, tinc 63 anys. Vaig néixer a Barcelona, però gairebé neixo a la Llacuna. Em dedico professionalment a la pintura artística. Aquesta conversa la fem a la meva casa de la Llacuna. Soc gent de la Llacuna. Quan diu vostè que gairebé va néixer aquí, físicament... Sí, perquè la meva mare estava embarassada, jo vaig néixer el 7 de setembre, ella va marxar el 31 d'agost, aquí li deia, la comadrona diu que li deia no es preocupi, que si neix aquí ja la tindrem força bé, així que jo tinc fotos ja abans de néixer aquí a la Llacuna. Perquè la vinculació de la seva família, Maise, amb la Llacuna és circumstancial, familiar, té una història, per dir-ho d'una manera? Sí, té una història. Tenia un tiet-avi que era d'aquí. Era parent d'alguns que es deien Cala Lari, que havien tingut una espardenyeria a prop de la plaça. Aleshores, quan la meva àvia, cap als anys 50, va estar malalta del ronyó, li van dir que havia d'anar a un lloc que tingués bona aigua, bon aire, doncs aquest tiet li va dir la Llacuna. I cap aquí van venir els meus pares, els meus avis, i des d'aleshores doncs, passaven tots els estius aquí. Clar, és que això és una història que es repeteix bastant, és a dir, persones que s'acosten a la Llacuna per indicació mèdica, per dir-ho d'una manera, perquè la Llacuna tenia aquesta marca de que... Sí, molt saludable. Molt saludable, es vivia bé. Vostè va néixer a Barcelona, però des de ben petita estava aquí. Notava la diferència quan estava aquí i a Barcelona o encara no es notava tant? Ui, moltíssim. Sí? Sí, per mi era com la llum després de la foscor. És a dir, l'hivern era un record gris, amb una Barcelona gris, i venia aquí, que tancàvem allà a la casa, la meva mare ho tapava tot amb llençols, i veníem i estàvem 3-4 mesos, perquè aleshores les escoles tenien moltes vacances. I clar, a mi aleshores era la vida, venir aquí, jugar al carrer, la llum, la llibertat, una mica la llibertat. La gran diferència de viure en una ciutat, a una gran ciutat com Barcelona, a viure en un poble, sobretot és això, no? La possibilitat de tastar els aspectes més quotidians i la sensació de llibertat? Sí, perquè clar, allà primer sí que havíem viscut a prop de la plaça Espanya, però als 4 anys ja ens van traslladar els meus pares cap a Sant Andreu amb un pis. Aleshores, allò era a prop de la Meridiana, allà no es podia sortir sol si eres petit, anava a una escola de monges amb un uniforme gris i jo, el meu record, tot era la grisor i l'estar tancat en un pis. Aleshores, venir aquí era a poder sortir, la muntanya, anar a les fonts, la piscina, les amiguetes pel carrer, anar en bicicleta, tot això era un altre món. Però físicament, vostès quan van viure aquí a la Llacuna, van viure al lloc on estem ara? No, els meus pares, abans que jo naixés, tenien un pis a prop de la plaça, llogat. Després ja jo vaig estar 10 anys a la carretera, just on són els porrons, a davant, que llavors es deia Bernúria. Era una caseta de 2 plantes, que nosaltres estàvem a la planta de baix. Malauradament la van tirar fa uns anys i hi ha un pis que mai s'havia arribat a habitar des d'aleshores. Són uns pisos que estan tots tapiats. I bueno, allà vaig estar 10 anys molt feliços perquè, clar, a la carretera no passava gairebé cap cotxe, teníem aquells arbres preciosos, altíssims, que ara estan fets una pena, i bueno, tinc uns records molt macos d'aquells 10 primers anys. Clar, després ja van venir cap aquí els meus pares. Suposo que ara, quan passa per allà, és una mena de melancolia, de nostàlgia... És tristor, perquè... Tristor. Sí, tristor, perquè per mi aquells arbres, que eren molt alts, molt ufanosos, estaven plens d'ocells, cada matí amb la meva iaia, com que aleshores allò no estava pavimentat, doncs mullàvem el terra, ens posàvem allà sota amb el balancí, i veure que aquells arbres estan ara tan deixats, que els han encimentat per baix, que els estan matant, i que a sobre els poden tan fatal, que allò semblen mistos, doncs a mi em fa moltíssima pena, de veritat. No sé per què no ho cuiden més. Quan parlàvem això del Bernuri, m'explicava vostè que té un record de l'home a la lluna perquè amb la seva mare s'acosten a veure el Bernuri a la televisió en aquest moment. Aleshores hi havia molt poques televisions, el Bernuri en tenien una, i jo recordo que estava dormint, la meva mare em va agafar en braços, no sabia què passava, i vam anar un grup de gent amb unes cadires allà dintre del Bernuri, tothom mirant aquella tele en blanc i negre, i jo tinc el record mitja dormida de veure unes ombres que saltaven per allà a la tele, i amb el temps he sapigut que, clar, allò era l'arribada de l'home a la lluna, que va ser un gran espectacle, i tota la gent va anar cap a l'única tele que hi havia a la zona. Clar, però no tothom pot dir que jo estava a la Llacuna quan l'home va arribar. Sí, i cada vegada que vaig a dinar allà
que ha anat canviant d'amos i tal, de vegades els hi dic, no? Jo aquí, molt petita, vaig estar mirant l'home a la lluna, tinc molts records en aquell bar, bueno, era una parella encantadora, aleshores el que el van obrir, jo era molt petita, em deien, hola Rosa, em donaven un gelat, i bueno, tinc molts records d'allà. És a dir, que vostè es passava 3 mesos, gairebé, 3 mesos cada any, no? Sí. Cada any, el temps de les vacances del col·le, les passava aquí. Això significava canviar de vida, canviar de vida en el sentit canviar d'amistats. Va descobrir una vida molt diferent? Molt diferent. Fins al punt que, perquè nosaltres abans de Sant Joan veníem ja i estàvem fins a finals de setembre. Aleshores jo tenia aquí unes amiguetes que, clar, elles al setembre començaven a anar a l'escola d'aquí i jo els hi vaig dir, no podria anar uns quants dies amb vosaltres? I la mestra, que llavors era on estan ara els bombers, no? Hi havia l'escola de nens i la de nenes. I enmig l'Ajuntament. Sí, i la mestra va dir, sí, que vingui aquesta nena. I aquells dies els recordo com una cosa màgica, no? Perquè una classe de diferents edats, amb aquelles taules antigues encara amb el tinter, el mapa d'Espanya penjat a la paret. I jo devia tenir 6 o 7 anys, però allò se'm va quedar gravat i pensava... Ho té al cap perfectament. Sí, pensava com m'agradaria quedar-me a mi en aquesta escola d'aquí, anar caminant cada dia a casa amb les amiguetes, amb les diferents edats... Per mi allò era un somni i no l'escola de monges de Barcelona, la veritat. M'explicava vostè també que té un record molt proper o molt emocional dels comerços. Sí, les petites botiguetes, clar. Llavors tot eren petites botiguetes. Me'n recordo que a casa teníem una nevera d'aquelles que hi havia la barra de gel al matí, a sobre, i al matí l'anàvem a buscar, amb la lletera anàvem a buscar la llet, hi havia Can Girastels, Can Viumala, telèfons, perquè el meu pare era representant de comerç, i aleshores, clar, no hi havia ni WhatsApp ni res. I un dia a la setmana el meu pare havia de trucar, nosaltres ens esperàvem allà a telèfons, i o trucàvem nosaltres i la noia deia a la centraleta el pla, i es comunicava amb el pla per poder comunicar, o esperàvem la trucada del meu pare, no? Que era tota una gran fita, no? Esperar aquell dia. Em parla vostè que se'n recorda del primer iogurt. Sí, això m'ho deia... Bueno, jo no, la meva mare. Però quina circumstància hi ha al voltant? La meva mare, perquè abans de que jo vingués, la meva germana té 7 anys més, clar, allò eren els anys 50, i ella un dia, a la meva mare, li va anar a dir allà a Can Viumala, doncs si tenien iogurts, i van dir que no sabien què era. I la meva mare hi va explicar, i llavors ells ho van demanar i van portar de Barcelona. I ma mare sempre ho deia, el primer iogurt va venir per la teva germana. Són d'aquestes coses que després t'ho expliquen, és un fet que ho incorpores a la teva, a la teva vida. Era molt curiós, clar, és que la vida a la llacuna llavors era molt diferent, vull dir, la llacuna ha evolucionat i ara estan doncs, bastant millor que els de Barcelona, segurament. Però en aquell moment no hi havia cotxes, l'únic que era el del meu pare, que era de l'empresa, quan venia de viatges, i el recader, que tenia un camió per fer els recados i portar coses, i el cotxe de línia. O sigui, és que no hi havia res més aquí. Tothom anava caminant a tot arreu, evidentment. Explicava que vivien llavors en una caseta allà a la carretera... Bueno, és la carretera que va cap a Vilafranca. El canvi de venir cap aquí, on viu vostè ara, ho recorda en positiu o aquest canvi més urbà cap a un canvi una miqueta més lluny del nucli va afectar emocionalment? Sí, en aquella època, clar, les distàncies eren més grans, ara no és res, tothom té cotxe, però aleshores anàvem caminant i pujar fins aquí dalt, que tampoc és tan lluny, perquè és una miqueta més a la dreta dels dipòsits, però per mi ja va significar doncs, com a aïllar-me bastant. A part, en aquella època, que jo hauria tenir 10 anys, sembla mentida, però les meves amigues d'aquí començaven a treballar als 10-11 anys, la gent del poble. Les nenes a l'estiu anaven a una fabriqueta que hi havia de gènere de punt, o ajudaven a la seva mare a Cal Mateu, que era un restaurant. I clar, jo de cop i volta em vaig quedar com sense amigues i sentia que estava molt més aïllada aquí. Potser des d'aleshores ve aquest record més solitari, no? De la llacuna observada, com des de lluny, però ja sense tanta participació directa. I jo crec que llavors em relacionava molt més amb gent més gran, perquè si amb la meva mare anàvem a la matí a la piscina, doncs amb les seves amigues, amb aquell nucli de la meva mare més que amb el meu. Jo em vaig quedar bastant aïllat de gent jove en aquell moment. També era molt tímida, perquè sí que hi havia nenes que venien, jugar amb nosaltres i tal, però jo sempre com que em quedava més solitària i això ho va acabar d'augmentar.
Vostè estava estudiant, venia cap aquí. Quan li desperta el cuc aquest de la creativitat, de la pintura, de les manifestacions culturals? Això va ser més aquí, més allà, o va ser la suma? Bé, a casa s'ha de dir que als meus pares els encantava molt l'art, tot i que no podien dedicar-s'hi perquè havien de fer altres feines, però de joves havien estat al cinema, el meu pare era càmera, la meva mare feia d'actriu, així aficionada. El meu pare era molt melòman, llavors sabia moltíssim de música. I el que més hi havia a casa era música, i la meva germana va fer la carrera de piano. I a mi m'agradava molt l'art, però jo anava més cap a la dansa, cap a un altre món. La dansa amb ells els semblava que allò era massa superficial. Va haver-hi un punt que me la van tallar. I no sé si per derivació i per dir ja que la meva germana és música i jo ja no vull ser música, doncs vaig començar a mirar llibres d'història de l'art, em va començar a agradar la pintura i va ser als 16 anys que vaig començar a anar a una acadèmia a Barcelona. Aleshores, a l'estiu, des d'aquí a la terrassa, em dedicava a pintar les vistes de la llacuna. Té encara alguna peça? Sí, crec que el primer de tots que vaig fer està aquí baix al garatge. Guardat en condicions? Perquè, bueno, aquí baix hi ha una mena de cementiri de quadres, jo li dic. Tot el garatge està ple de quadres de diferents èpoques, com una mica de restes arqueològiques del pas que he anat fent. Però assumir de tant en tant, o no, allò per recordar, o d'aquestes coses que les fas al seu moment? De tant en tant ho mires, i de tant en tant també en cremes algun, perquè dius, si no, quina feinada els hi deixaré els que quedin. Però bueno, estan allà, no? A uns altres els hi tens carinyo perquè signifiquen un moment de la teva vida i del teu procés en l'art, i bé, estan aquí, de moment estan aquí. Dedicar-se a això de l'art fàcil no, en general no és. Viure de l'art, per dir-ho d'una manera, fàcil no és. Viure de l'art és molt, molt difícil. Jo diria que és gairebé impossible. De fet, jo tenia professors a la Facultat de Belles Arts, noms molt reconeguts de la pintura, i que estaven allà donant classes perquè tampoc no podien dedicar-se només a viure de la pintura. Ha estat molt difícil i jo he tingut que fer moltíssimes feines diferents, i al final la que més he estat i que ja ha sigut com més propera ha estat la de professora de dibuix a escoles d'arts i disseny. Aquesta ha sigut la dels últims 28 anys de la meva vida laboral. Però, diguéssim que ara, fa una dècada, que gairebé puc viure de la pintura perquè he trobat un marxant nòrdic, un altre a Barcelona, i dius, bé, una miqueta tard, però bé està si arriba algun dia, no? Però quan vostè comença a anar a aquesta escola de pintura... A donar classes? No, a aprendre. A aprendre. Ja es plantejava d'anar a la universitat i ser llicenciat en Belles Arts? Jo sempre havia tingut dues vocacions, l'art i la medicina. És curiós, sí? Sí, la medicina m'agradava molt i fins i tot després vaig fer cursos d'enfermeria quan ja era gran. Però va haver un moment en què vaig haver de decidir, a veure, art o metge, i em va tirar molt més l'art. I llavors vaig anar cap a Belles Arts, però de fet sí, des dels 16 anys jo crec que ja tirava molt cap aquí. Clar, una cosa és crear i una altra cosa és ensenyar a crear, que és més complexa, des de la seva experiència, que ha fet les dues coses. A veure, és difícil les dues coses. Dintre de la pintura hi hauria l'equivalent en música de l'intèrpret i el creador, també, no? O sigui, no tothom és creador, crear és molt difícil. Vol dir fer un nou llenguatge, això ho fan 3 o 4 a la història de l'art, per molt que tots ens hi matem, però és molt difícil, no? Que aleshores la gent diu, oi, no entenc Tàpies, no entenc Miró. Bé, la seva importància és que ells han començat un idioma, diguéssim, dintre de l'art, que això és el que és difícil. Però aleshores pots ser intèrpret, pots pintar bé, pintar coses que a la gent li agradin, i bé, i aquest és un camí. L'altre és el d'ensenyar. Quan ensenyes, la gent te n'adones que el que volen és ser intèrpret, el que volen és l'habilitat. I l'habilitat, en el fons, no és el més important. Però bé, si són feliços, no? I els ensenyes a dibuixar i veuen que allò que fan s'assembla a la realitat, doncs és una altra història, que també t'aporta, perquè a partir dels alumnes també aprens tu, és com un feedback, i bé, et fa que tinguis més idees, més ganes de fer coses. O sigui, són dos mons complementaris. El que passa que t'aixupa moltíssima energia, donar classes, i clar, de vegades fer-ho tot i portar la vida i la família, doncs és difícil. Hi ha talent per això? Per als seus ulls, per les seves mans, al llarg d'aquests 28 anys que ha estat, ha detectat talent? Sí, però són com petites puntes, molt complicat. La majoria de gent es conforma amb aprendre una miqueta el llenguatge. I veus algun que despunta i el vas seguint, i per exemple un exalumne que
que era com molt rebel a la classe, que la gent deia, però si no fa el que li estàs dient, però jo sabia que ell tirava més enllà, i ara està per Itàlia, i... O sigui, sí que te n'adones, però bé, és difícil, i veus que també sortir-se'n i viure d'això, doncs els hi és molt difícil. Perquè tothom podem pintar? Tothom podem dibuixar? Jo només m'he trobat al llarg d'aquests 28 anys, crec que una persona que era alguna cosa mental, o sigui que tot era pla el que feia perquè realment no veia ni entenia ni li podies arribar a explicar les 3 dimensions. Però la majoria de la gent habilitat en pot arribar a tenir. Per molt que et diguin, no, jo no serveixo, és com tot, és un entrenament. I mínimament ho pots fer, sí. Però clar, inclús des de la seva perspectiva de llicenciada, el que aprens a la universitat, amb una activitat creativa com aquesta, serveix o... A veure, això, hi havia moltes teories, fins i tot teníem un professor allà, que era molt important i molt dintre de la conceptualitat, que el primer que et deia era no us puc ensenyar ni a pintar ni a dibuixar. Llavors els alumnes deien, i què hi fa vostè aquí? No? Amb el temps te n'adones, no? I ella et deia, pinta menys i pensa més. Clar, són petites píndoles que et van donant i que te n'adones que a ser creatiu potser no et poden ensenyar, però et poden ensenyar a sortir-te'n, a tenir una sèrie de recursos dintre d'aquest món i sobretot adonar-te'n de tot el que no saps. Des d'aquests anys d'ensenyament, de passar per la universitat, dius, ha servit? Ha anat sumant? Sí. Jo crec que és una qüestió de resiliència i me n'adono amb els companys. Els únics que segueixen, que són molt pocs, si érem 300 els que vam començar, no sé si arribaran a 10 els que segueixen ara. I és una qüestió d'insistir, de tenir passió i de no deixar-ho. No? La majoria de la gent ho va deixant per dificultats de la vida, però te n'adones que vas aprenent i que realment vas tenint cada vegada més recursos i saps més el que vols i el que no vols. Aleshores jo crec que sí que serveix, però és això, tenir resiliència, passió i dir... Jo segueixo, no ho deixo malgrat tot. Els creadors tenen una habilitat de metamorfosi, o sigui, d'anar variant, d'anar creant diferents... Jo no sé si és una habilitat, però en general et trobes, no? Siguin cantants, siguin músics, siguin pintors en aquest cas, no sempre comencen fent la mateixa cosa i al cap de 10 anys estan fent el mateix estil. En el cas de la Mercè Corral, va començar amb un estil i ara està navegant per un altre? Sí, ha anat canviant moltíssim, però és que és la vida et va canviant i hi ha molt poca gent que segueixi igual al llarg de tots els anys, que per altra banda això és el que voldrien moltes galeries, perquè et diuen, no, si això que has fet té èxit, segueix amb això. I resulta que tu arriba un moment en què allò ja no és el que vols fer, no? I llavors has de lluitar per dir, no, ara jo m'interessa una altra cosa, si no us interessa a vosaltres, doncs ho sento. Si jo he passat, bé, quan comences vas provant, una mica vas seguint tots els passos que ha fet la història de l'art, vas provant de tot. Jo m'he mantingut bastant dintre de la figuració, encara que he tingut temps més conceptual, més abstracte, però haig de dir que sempre hi ha una base figurativa en la meva pintura. I ara on està? On està? No sé, està una mica... Com que sempre et relacionen, perquè no hi ha res de nou en el món de l'art, i hi ha moments en què et diuen ara estàs Hopper, ara estàs Hockney, ara estàs... Li molesta això, que es faci aquesta comparativa? A vegades sí, a vegades no. O que se simplifiqui, no? Sí, se simplifica, perquè de vegades me diuen pintors que dic, però si quasi bé no el conec jo aquest pintor, o sigui, llavors el vaig a buscar i dic, mira, doncs sí que té una relació, però no és perquè jo l'hagi buscada, sinó perquè una mica anem passant tots pels mateixos camins, no? Ara vaig potser més a aturar-me, perquè he tingut una època en què, clar, al veure que els marxants els agradava el que feia i em demanaven molt, treballava molt i arriba un moment en què dic, ja no sé si el que estic fent és el que jo vull fer o el que m'estan demanant. Aleshores sento que m'haig d'aturar una mica, vull fer una cosa més pausada, més quieta, potser amb més resum, menys color, una cosa com més essencial, anar més a l'essència i deixar una mica la superficialitat. I marxarà d'aquestes imatges amb tanta llum, amb blau, amb aquestes figures tan esbeltes, tan fantàstiques? Bé, si mira, a la vegada vaig portant dues coses. Hi ha moments, potser a l'estiu, que faig moltes dones a la piscina, m'agrada molt la piscina, a l'estiu, aquesta sensació vintage, els records d'uns altres estius,
Però per altra banda també m'agrada molt el recolliment, de vegades faig figures solitàries en un interior, una mica vaig portant aquests dos mons paral·lels. Ha parlat vostè de la figura del marxant, que condiciona molt el funcionament d'un artista, en aquest cas. Et pot marcar, no? Et pot marcar, et pot determinar que el marxant t'explica que això està funcionant, que això té èxit o... Els que jo tinc, per sort, no són tan així. El que sí que te n'adones és que el valor de la pintura és molt relatiu. Una cosa pot valdre milions o pot no valdre res. I de què depèn? Doncs segurament depèn de que algú digui que allò val. I aleshores hi ha molts quadres que els he cremat i que potser sí que valdrien. Però si algú no diu, vale, això té un valor, doncs no té un valor per a ningú. Aquesta és la importància dels marxants, de que et situen i diuen, aquesta persona té un valor, i a partir d'aleshores la gent diu, doncs mira, és veritat, i comença a valorar-te. I abans, potser no et feia cap cas, absolutament. Però com vostè pinta, ja pinta pensant que això serà públic, serà un quadre per compartir o no? Clar, mai a la vida ho havia fet, perquè jo no he pensat mai en pintar per vendre ni per guanyar diners. Aleshores, des d'aquí he començat a tenir marxants, sí que és veritat que una mica em condicionen el saber el que a ells els agrada. Però no perquè ells t'ho diguin, sinó perquè tu ho intueixes, no? I saps, doncs, sobretot, per exemple, al mercat nòrdic, què és el que els agrada, al mercat d'aquí baix, què és el que li agrada. Hi ha molta diferència? Sí, hi ha molta diferència, perquè allà, com que la gent viu molt a dintre les cases, tenen unes cases molt blanques, molt lluminoses, i els hi agrada molt cosa, potser de vegades més fosca, et sorprèn, però els agrada molt més la foscor. I en canvi per aquí baix al Mediterrani la gent busca molt més el color, tot i que tenim molta més llum i tenim més color, doncs és així. I aleshores saps, hi ha coses que allà els agradarà més, altres que agradaran més aquí baix. Però d'això una mica te n'has d'aïllar i dir, no, jo no vaig a pintar això, jo vaig a pintar el que sento en cada moment. I algun amic, per què no em fas una peça que representi, per la confiança, pel que sigui, segur que s'ha trobat... Sí, encàrrecs. Sí? Encàrrecs, sí. Hi ha moments en què els agafes perquè, potser per econòmicament, però en general no m'agrada fer encàrrecs. A menys que sigui una cosa molt particular o que m'agradi realment a mi. Alguna vegada he fet retrats de gent perquè sé que els hi satisfarà i perquè feia el retrat a la meva manera, no pensant ni en que s'assemblés, sinó aquella persona, doncs, per exemple, una professora d'Història de l'Art, li vaig fer un que em va agradar bastant a mi, però normalment els encàrrecs intento dir que no perquè, clar, aleshores ja no és la llibertat de crear, sinó allò que t'estan dient. I els seus quadres estan presents a la seva vida? És a dir, on viu, habitualment? Podem trobar qualsevol... Molt pocs. Voluntàriament? Voluntàriament, sí. Però per què? Perquè no... Això ho he pintat, ja no és meu, per dir-ho d'una manera, no? Sí, primer perquè hauria d'anar canviant contínuament, perquè contínuament en estic fent. Llavors, de cop i volta hi ha una peça, per exemple, n'hi ha una que tinc molt gran, que és aigua, i estan les dues meves filles allà, i perquè simbolitza un moment, no? I aquella m'agrada mirar-la. Alguns de quan era molt joveneta, perquè són un record de com començava. Però podem dir que en tinc 4 o 5 a casa només, de quadres meus penjats. I tinc una rutina a l'hora de pintar? A veure, tinc un estudi, un taller que és molt important, sortir de casa realment per dir, me'n vaig a fer una feina, perquè no... O sigui, que físicament no sigui a la seva casa. Que no sigui casa. És important això, que hi hagi aquest break per... Sí, jo crec que sí, perquè alguna vegada que ho havia intentat, fins i tot m'havia deixat tot un taller a baix de casa, però llavors pensaves, ara tinc una rentadora, ara tinc... No desvinculaves, no? No, realment és, me'n vaig a fer una feina i... Ara, dintre d'això, tant puc anar matins com tardes. I el lloc condiciona la manera de pintar? O sigui, és el mateix pintar a l'Empordà que pintar al Maresme o que pintar a l'Anoia? Clar, imagino que no. Tinc molts coneguts que pinten a l'Empordà i que els hi diuen les muses viven en l'Empordà, perquè hi ha com una flaire allà que tots són molt bons. Sí. Sempre he pintat o a Barcelona o en el Maresme. Per exemple, aquí a la Llacuna, si faig alguna cosa, és una mica un estudi, un esbós, però no tinc el taller muntat. Aleshores, jo crec que l'important és tenir aquell espai que ho tens tot i que ho tens tot el teu, més que el lloc físic, és com el tens muntat i on tens l'estudi, i llavors un cop el tens ja és igual. O sigui, si jo me'l muntés aquí, una mica la llum seria igual, perquè seria el meu espai, no? La Llacuna té visualment elements atractius per pintar? La Llacuna és molt bonica en si. De jovenet havia intentat fer alguns quadres de la plaça, que la trobo preciosa, però mai he sigut paisatgista.
També el que li trobo és que, clar, al tenir molt de pi, gairebé per tot arreu tens un verd, que el verd és un to molt difícil dintre de la pintura. És més als camps a l'hivern, per exemple, anant cap a miralles, o anant cap a rofes, aquells tons de terra, tot això sí que és molt pictòric, més que el que seria la part de bosc. Però ja et dic, jo no sóc molt paisatgista, en tot cas l'únic que faig són algunes notes de color per aquí. Estava pensant si manca una imatge de la piscina d'aquí, de la llacuna. Mira, en tinc algunes de Rofes, perquè De la piscina de Rofes. fins que la van tancar, Sí. aquella piscina per mi era com un somni. Anàvem a la tarda i no hi havia gairebé ningú, veure les orenetes que baixaven a veure l'aigua, jo me l'estimava molt aquell. I aquell record l'he pintat moltes vegades, realment tinc moltes de la piscina de Les Rofes. guarda? Alguns estan venuts, uns altres els tinc a casa, sí que en tinc. És a dir, que vostè, quan se n'assabenta que està parlant amb algú que té un quadre seu, passa alguna cosa És molt curiós. pel cor o pel cap? És molt curiós i sobretot em localitzen molt gent nòrdica que em compra quadres. Ara aviat tindré una exposició a Alemanya, allà venc bastant, a Dinamarca, i si viatjo per allà, ells me busquen per internet, Instagram i tal, em diuen, mira, he comprat això, i el tinc a aquest puesto, m'envien les fotos, i algun cop, fins i tot quan he anat allà, m'han volgut portar a casa per ensenyar-me-ho, tenen super satisfets, i realment és maco dir, mira, aquest quadre que vaig fer allà, no, en el meu raconet de Masnou, ha arribat en aquest lloc i és el seu lloc definitiu, se l'estimen. És una sensació bastant agradable. El que passa que també haig de dir, jo no pinto per decorar un saló, com deia Picasso. Un quadre no és per decorar un saló, és una arma d'atac i de defensa, que això molt poca gent ho entén. I quan et demanen un quadre per sobre el sofà, et fa bastanta ràbia, perquè no és per això. Bé, quan veus algú que realment se l'estima i entén i t'ho valora, doncs t'agrada. Els quadres de la Maise Corral estan a l'abast de tothom? Sí, que això és una cosa que tenen molt més clar els nòrdics que els d'aquí. Allà diuen, un quadre el compra qualsevol, un estudiant, inverteixen, evidentment, diners, però ho valoren. Aquí, potser la gent ho troba car, jo ho reconec, que aquí els sous són més baixos, i quan penses tot el que hi ha al darrere, els anys, els tants percents dels galeristes, el que pagues d'impostos, no és tan car com sembla, no? Perquè tu no et quedes tanta part. Per la gent d'aquí potser sí que és car, però suposo que depèn una mica del que valores. Aquí la gent valora més anar-se'n a dinar a fora i gastar-se un dinar i després anar a comprar una làmina qualsevol, i en el nord o a Estats Units, a altres països, valoren molt més tenir la peça única. Les eines aquestes de les plataformes, els aparadors, a Instagram, ajuden? Per una banda, ajuden a veure el que s'està fent al món. Abans estaves molt més aïllat, veies les exposicions, però clar, ara pots veure el que està fent un creador de Nova Zelanda, d'Austràlia, veure com hi ha coses que es van repetint o que hi ha una mena de magma comú que va pel món. Per una banda això, per l'altra et dones a conèixer, o sigui, abans era molt difícil que et coneguessin, i ara doncs, qualsevol persona de l'altra banda del món diu, ostres, he vist aquesta obra teva, m'agrada, com la puc adquirir? Jo crec que amb això han anat molt bé, les xarxes socials i sobretot l'internet. Pintant, i també li queda temps per viatjar? És la meva passió, sí. I com s'ho combina? Bé, gràcies a Déu ara ja no dono classes. Quan donava classes i a més pintava i a més tenia una família... Els horaris... Sí, però com que ara no dono classes em puc permetre viatjar quan és més barat, fora de temporada. Tinc, per exemple, bastantes obres fetes, ara se'n van cap a una fira d'Alemanya, doncs mentre el meu marxant porta les obres cap allà, jo me'n puc anar a fer un viatget. I això m'apassiona molt, m'apassiona veure el món, m'apassiona sobretot veure els llocs diferents, perquè hi ha molt món que s'ha igualat ja, i veure llocs on encara canvies de lloc i de temps és molt interessant, tot i que també, tal com està el món ara, doncs la veritat és que no és molt optimista la cosa, no? Escolta una cosa, si es posa davant del mirall, mira la seva vida, penses, estic fent el que volia. Jo estic contenta del camí. Vaig fer una tria i realment és la tria que ha sigut, diguéssim, la meva raó de viure. Més complicada del que pensava, per això mai? Sí, molt més complicada, amb bastant patiment, amb moments molt foscos. Ha condicionat molt també la gent que he conegut, perquè clar, he estat molt dintre d'aquest món i penso, potser no hagués pogut conèixer un altre món que no he tingut cap mena de relació, no?
però no, jo crec que sí, que és el camí que havia de fer. I la família, en aquest cas, a l'entorn, hi juga un paper perquè ajuda, no ajuda, això també s'ha de tenir en compte, sobretot quan és un creador, que o sigui, no tens una feina convencional que fas de 8 a 4 o el que sigui, sinó que tens una feina més voluble, per dir-ho d'una manera, no? Sí, a veure, jo en el fons vaig agafar el sentit pragmàtic del meu pare, que ell sempre deia, sigueu artistes, la meva germana pianista i jo ara pintora, però busqueu-vos una feina que us asseguri la vida. I en el fons, bé, durant molts anys he estat donant classes, el qual em permetia tenir un sou, no? No he estat absolutament bohèmia. Però sí que la família ha de tenir, sobretot després, quan ja tens una parella o quan tens fills, me n'adono que han de ser molt pacients, perquè realment el teu cap està fora del món, no? Fora de la casa o fora de les feines domèstiques i no tens horaris, aleshores de vegades no estàs ni per anar a buscar nens, ni per cuinar, ni per res de tot això, sinó hi ha d'haver-hi algú a darrere recolzant. I la inspiració li entra per la finestra, li entra per la porta? Quan està aquí a la Llacuna, quan s'escapa i ve aquí a passar uns dies a aquesta casa, que és la casa de la seva família, que a més m'explicava que està de la mateixa manera, o sigui, té la mateixa decoració, els elements característics que hi havia quan estaven aquí, per les finestres, per la porta, i entra algun element? Sí? A veure, realment és com una aturada. Venir aquí és aturar-te de la teva vida quotidiana, pensar, cosa que de vegades costa més de fer, i sí que aquí és veritat que he trobat molts referents, o sigui, de saber què és el que vaig a fer quan me'n torni cap allà. No? Bé, aquesta manera, aquest moment d'aturada permet tenir idees, sí. Ara, la història és treballar, perquè si t'estàs a casa pensant i no t'hi poses, doncs no fas res. I de vegades dius, bé, no sé què vaig a fer, però m'hi poso, i a base d'anar provant, doncs a poc vas trobant la línia i allò que volies. Parlàvem abans de com ha evolucionat la Llacuna. El que sí que ha mantingut sempre és aquest element d'atracció turística. Des de la seva vessant, aquest element econòmic, social, com ho veu vostè? Que té una visió en perspectiva històrica. A veure, jo el que moltes vegades penso que la Llacuna, el fet aquest de marxar i tornar, et permet una mena de visió com antropològica, no? És com un petit món. Clar, aquí és molt fàcil veure les famílies, com van canviant, tu recordes els avis, després has vist els fills, com els nets ara s'assemblen en aquell avi que tu recordaves, com veus la casa i saps qui hi havia assegut a fora fa 40 anys i que ja no hi és, i aleshores veus el canvi, no?, d'aquella gent que bàsicament era agricultors, gent que anava amb el canti a la font, molt pobres. La veritat és que hi havia bastanta pobresa aquí en els anys 60. El canvi brutal que han fet, com de cop i volta els fills van poder anar a estudiar, van anar a Barcelona, tothom té una carrera, tothom té un cotxe, una casa. En aquest sentit, la Llacuna ha evolucionat com 3 segles en 50 anys. Hi ha coses que s'han perdut, com aquesta de les fonts, no? Que anàvem a la font, l'aigua era boníssima, ara no hi ha aigua, l'aigua està contaminada, s'ha perdut tranquil·litat i seguretat, tothom deixava la porta oberta, entraves, deies, Maria, no hi havia ningú a casa, te n'anaves, ningú agafava res dels altres, no? Llavors, aquesta cosa que va com l'evolució del món, doncs també ha arribat aquí a la Llacuna, tot i que una miqueta més lentament. Però, en definitiva, jo crec que es pot dir que la gent que viu aquí ha millorat molt. Inclús un poble com una activitat associativa i cultural força destacada, molt dinàmica, molt present. Sí, els darrers anys veig molt interès per la cultura, es fan concerts, es fan exposicions, veig que també hi ha grups de gimnàs, de ioga, de literaris. Dius que bé que aquest poble hagi evolucionat cap aquí. Escolti, vostè que té una visió completa i molt panoràmica de la vida, a veure si m'ajuda amb aquesta circumstància que m'acompanya a mi quan vaig arribar al setembre de l'any 2021. Perquè diuen que si passes 3 hiverns a la Llacuna ja et pots considerar llaconenc. Doncs no ho sé, però a mi m'agradaria pensar que si has passat 50 estius també et pots considerar llaconenc. Jo crec que és més una qüestió de sentiment. Jo em sento que sóc d'aquí. El meu lloc en el món és aquest i me n'adono molt quan viatjo. Quan viatges i et col·loques en un altre lloc de la bola del món,
que et sents que estàs fora i dius, quin és el meu? El meu és la llacuna, indubtablement, i no hi he passat cap hivern sencer, perquè la veritat és que la meva casa no està condicionada per un hivern, no? Però jo crec que és una qüestió emocional, de vincles, de records, de família, sobretot això, dels records que tens de la teva vida, on poses els millors. I segurament els meus millors estan aquí, i per això és com el meu lloc en el món. Parlant de millors, què és el millor que té la llacuna? Ui, el millor de la llacuna. Per mi, de vegades, és el silenci. I això que ara, últimament, s'està trencant també molt. Però estar a la nit, al llit, i sentir silenci, que és algo tan difícil de trobar, doncs per mi és molt important. Després, els llocs que no han canviat, que es mantenen els horts, que la gent segueix treballant, el fet que encara hi hagi molt de bosc, tot i que si no el cuiden qualsevol dia s'encendrà, perquè està molt descuidat. I la gent que veus que segueix sent bona gent i que es pot confiar amb la gent d'aquí. No sé, per mi la llacuna té molts valors. I el món està boig, que diuen el Laxambusto? Doncs últimament molt i cap a malament, És molt trist, que cada dia t'apareix una guerra diferent, que la gent no sàpiga arreglar les coses parlant, que hi hagin aquestes lluites de poder, tot aquest món per sota que no coneixem, no? De manipulació, de corrupció, tot això és molt, molt trist i em fa pensar una mica a mi amb la caiguda de l'imperi romà, no? De que quan van arribar a dalt i ja ho tenien tot, doncs la gent no ho sap mantenir-ho. I aquí jo he vist com es lluitaven als anys 60, 70, la gent tenia poca cosa, cada vegada tenia més cultura, més temps, i resulta que això no fa la gent millor. I veus que pel món això es repeteix i que sembla que doncs, anem cap a una altra caiguda i esperem que no vingui una altra edat mitjana, perquè de vegades ho penses, això. Reflexions de Maise Corral. Gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Enhorabona per la feina i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Que boig el món, que no té cap ni peus, i ens deix tenir el que teníem ahir. Que boig el món, que no vol aconseguir per fi esborrar del mapa aquelles coses que menysprem i ens fan sentir mesquins. En la distància està el secret, callat, ocult, pacient, discret. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.